Avui a l'espai de l'entrevista tenim amb nosaltres el David Jordán i el Dani Massip, els dos organitzadors del Cardo Terror 2015. Bona nit. Primer de tot, felicitats, no?, perquè arribeu a la desena edició d'aquest festival de terror a Cardedeu. Què ens oferirà aquesta nova edició? Bé, la desena edició és quasi com una majoria d'edat per nosaltres. Ja fa anys que el festival està bastant consolidat i aquest any hem volgut fer una celebració implicant més el poble, que és un tema que parlarem després amb el tema dels aparadors. Sabeu que normalment Cardo Terror s'orienta sempre cap a una temàtica. Aquest any la temàtica és una mica més lliure, per això hem escollit el tema de peces mestres per englobar una sèrie de pel·lícules una mica més difícils de classificar, però que crec que valen la pena incloure dins del festival. I això portarà moltes sorpreses, a part de, com sempre, no només és cinema, sinó que el Cardo Terror inclou moltes més coses i volem que sigui un acte cultural destacat dins el poble. Quines coses inclueu en aquesta edició? Comentem una miqueta? Bueno, ja, és a dir, aviam, no comencem ara, sinó ja des de l'agost, que ja començava una projecció, que ja fèiem al cinema La Fresca, però a partir del setembre vam fer un parell de projeccions prèvies, també una mica per commemorar el que és el festival, i vam passar on hi vava, i la pel·lícula Creepshow. Sí, i a part fem altres coses, com per exemple aquest any presentem una cervesa, sense anar més lluny. Després d'actes culturals fem una exposició fotogràfica a Sant Corneli on hi ha fotos dels 10 anys, hi haurà els cartells de tota la nostra trajectòria, cosa que és molt important, on es veurà l'evolució del cartellisme i l'evolució nostra, que fa 10 anys que estem ficats en això. Continuen havent presentacions de llibres, continuen havent coses que van més enllà del cinema. Nosaltres la nostra intenció és fer una festa del fantàstic, és per això. Inclús també el que vam fer al Tarambana aquest dijous, el dijous passat, que també és una mini tradició de 6 anys, que passem uns curs previs cedits també per un festival membre del TAC, que ja parlarem després el que és el TAC. Nosaltres una de les coses bàsiques, o de les que estem més satisfets i més contents, és que el Cardo Terror s'ha convertit en un acte destacat dins el poble, una cosa cultural que ha trobat molta implicació i ens agrada. Tenim aquest feedback de la gent que veiem que li agrada. Nosaltres vam començar fent un cicle d'unes pel·lícules de terror, però després veiem que s'ha creat com, sobretot en àmbit local, que és el que estem contents, perquè al principi no sabíem si mirar molt cap enfora, molt cap a dins, i al final, des d'allà fa uns anys tenim molt clar que on s'ha de mirar és cap a la vida, cap a la vila, cap a Cardedeu, i el públic més fidel i que repeteix és el de Cardedeu. Hi ha una fidelització d'aquest públic que a nosaltres ens encanta, i és el públic que, per això, nosaltres és una festa de Cardedeu i estem molt contents de tot això. El nostre màxim objectiu és això, és a dir, que Cardedeu faci seu el festival, és la nostra proposta des de... I veiem que hi ha resposta de la gent. I bastanta resposta, no? Són 10 anys, 10 anys de lluita, i mira, bueno, estem rebent una resposta molt satisfactòria de festival. Suposo que a més de les activitats hi ha pel·lícules, no? Què hi trobarem aquest any? Doncs com sempre, clàssics antics, però com sabeu nosaltres ens basem molt en retrospectives. Hi ha com sempre clàssics, molt clàssics com The Freaks, que és una pel·lícula de l'any 32, que és una raresa total, que va estar perduda durant molts anys i la van redescobrir als anys 60, que la passem en 35 mil·límetres, que per nosaltres també és una fita poder passar una pel·lícula en 35 mil·límetres quan és un sistema que cada vegada lamentablement està més obsolet. Gràcies a que també conservant el projector, no?, el que és a les bases, és a dir, que és difícil trobar un projector en 35 en aquests moments. Sí, sí, com sempre donar les gràcies a l'Ajuntament que ens deixen totes les seves instal·lacions, que per nosaltres sense ells seria impossible, no? Després passem a altres pel·lícules clàssiques, però també hem apostat per fer pel·lícules modernes i fins i tot tenim una estrena de Sitges, que només s'ha passat a Sitges i després es passa aquí, que és la de Turbo Kid, que de fruit de la nostra bona relació amb Sitges, doncs diumenge, com a Cluenda també farem una pel·li d'estrena a Sitges. És a dir, la intenció és combinar tot el que és antic amb modern i posar tot tipus de pel·lícules per satisfer tot tipus de públic. Tinc entès també que hi ha el concurs de curtmetratges a nivell de Catalunya.
Heu fet ja una preselecció dels nominats, són 5 nominats. Com funciona una miqueta aquest concurs? Quines... Bueno, el tema del TAC funciona, és a dir, nosaltres estem dins una federació de festivals que es diu TAC, Tarragona Déu de Catalunya, en el qual els membres són 6. Ja fa 5 anys, no?, que estem federats, és a dir, això és a base de reunions i d'històries internes. Però, bueno, aquest any els finalistes... Bé, la intenció és això. Vam entrar en contactes amb diferents festivals, com el Crip Show de Badalona, el Festival de Molins de Rei, el Fango Fest d'Amposta, el Festival de Cinema Terror de Sabadell, segur que em deixo algun, el de Cerdanyola, el Fantos Freak, i la idea era fer alguna activitat conjunta, no? I llavors, com nosaltres, el que tenim dèficit és de curtmetratges, perquè nosaltres ens dediquem més a fer retrospectives de pel·lícula, com comentava. És la nostra marca. Sí, doncs incloure el tema curs, doncs com aquests festivals estan més especialitzats en el tema de curtmetratge, i ja que érem petits festivals d'ambient català o d'àmbit català, doncs feu alguna cosa amb tot aquest material que tenien els altres festivals, i així doncs, nosaltres també posar els curs a l'abast del públic. Fem petit tastet, no? Correcte. Llavors va crear el que és els Premis TAC, que és la federació aquesta, que és una mica premiar els curs de producció catalana, és l'única condició que es posi, que serien de producció catalana, i premiar-los. És a dir, els curs que s'han passat els anys anteriors en els festivals que formen part del TAC, es fa una selecció final de 5, que són els que opten els Premis TAC, que són 3 en aquest moment. Van començar amb un, i ara és millor pel·lícula, millor actuació i millors efectes especials o de maquillatge. I crec que és un reconeixement també pel nostre cinema, encara que sigui de curt, però bueno, la gent que comença en curs després doncs són el futur del cinema català. Bueno, de fet, hi ha un guanyador, no sé si era del primer o segon any, l'Andy Muschietti, que... Sí que està. A partir d'aquí no ho sé, però de fet va presentar un teaser... trailer, no?, d'un cometer que es diu Mama, i ho ha passat a pel·lícula, és a dir que... Sí, en Guillermo del Toro, no sé si heu vist la pel·lícula de Mama, però va guanyar aquí a Cardo Terror, i després va anar a Hollywood i va fer la pel·lícula, vull dir que... No sé si va... Segurament va ser gràcies a nosaltres, no? Segurament. Doncs també tinc entès que hi ha una col·laboració amb els comerços, no? Hi han participat bastant activament, sobretot comerços del centre, no? Bueno, aquest any hem fet una aposta, és a dir, ja fa... jo què sé, 5 o 6 anys, que es va fer com una petita tasta així amb els comerços, amb el tema dels aparadors, però no va tenir molta, bueno, no va tenir molta difusió, i vam col·laborar una mica 3 o 4 aparadors. I aquest any, a través de, bueno, d'una xerrada i tal, del que és la Fleca Puig, no me'n recordo, és igual, bueno, em va comentar, hòstia, podíem fer alguna cosa d'aparadors i tal, i bueno, i vam començar allò a pensar una mica, i vam començar a contactar amb diferents botigues i tal, i bueno, la cosa s'ha animat, i ara tenim una mostra d'aparadors en la qual hi participen quasi 40 comerços, i que ja es poden veure pel poble, i crec que, bueno... Jo crec que fa molt de goig, vesteix molt el poble, la gent parla, ja comença a parlar-ne, i bueno, està bé, no? Situen també, no?, cap al Car de Terror, no?, d'aquest cap de setmana. Sí, jo crec que aquí es barreja tot el que és el Car de Terror, la Festa de la Castanyada i la Festa de Halloween. Hi ha molta gent que no és molt partidària de la Festa de Halloween, però jo crec que tot hi cap, una mica. Vull dir, es poden barrejar tant la Castanyada com la festivitat del terror i fer una mica una festa així gran i important. I és això, jo he passejat pel poble i he vist els aparadors i realment m'he emocionat amb la resposta que han tingut els aparadors. I d'aquí vull agrair realment als comerços, no?, que han participat, que s'han currat molt i que estem molt supercontents, i esperem que això duri molt, no?, que és molt maco. Que tingui una continuïtat. Sí, a més envesteixen el festival, que és el que s'interessa, i és també... És això el que venia de que és una festa d'àmbit local i veus la implicació de la gent, realment doncs trobes molta satisfacció amb això, que hi hagi molta gent que s'impliqui i que consideri que és una festa del poble, i aquesta és, al final, sense saber-ho, s'ha convertit en un dels nostres objectius. Sí, no? Jo crec que hem fet com un complet, no?, els 10 anys, no?, la dècada, no?, i que el poble se senti seu al festival, no?, una mica, i a partir d'aquí ja veurem. Doncs, si us sembla, ens quedem amb aquesta idea, no?, d'un festival que el poble se'l fa seu i que qualla, i que s'hi van sumant noves iniciatives, mica en mica.
Moltes gràcies per haver vingut avui. A vosaltres, que sempre heu estat al 100% amb nosaltres i encantats d'estar aquí. Que heu fet sempre una cobertura estupenda i espero que continuï. Moltes gràcies. Vinga. Nosaltres continuem amb la Plana Cultural perquè la música...